Hola, sóc l'Uri d'Arba Litoral altre cop. Avui us vull ensenyar aquesta pineda. És una típica pineda secundària, de les que trobem aquí a la serralada litoral, de pi blanc amb sotabosc d'arbustos de la màquia. D'acord? En aquesta pineda ja fa un parell d'anys que estem realitzant reforestacions, experiments de reforestació, mitjançant la tècnica de la sembra directa. I us en vull ensenyar els resultats. Aquí tenim alguns exemplars d'alzina, quercus-ilex, aconseguits mitjançant la sembra directa. Una de les espècies dominants de forma natural en aquest sotabosc d'aquesta pineda és el llentiscle. I aprofitant l'ombra d'aquests arbustos i dels pins, és on sembrem les grans. Una altra espècie que trobem al sotabosc és sorprenent que trobem aquesta espècie perquè és una caducifòlia i és rar trobar una caducifòlia en un ecosistema tan sec, és l'ars blanc. Aquí tenim un altre exemplar, en aquest cas de Quercus cerroides, que va ser instal·lat aquí mitjançant, repeteixo un altre cop, la sembra directa d'un aglà. Vam punxar un aglà sota aquest arbust. Aleshores, els arbres que aconseguim amb aquesta tècnica, fixeu-vos que en plantem molts junts, viuen en estat silvestre durant tota la seva vida. És a dir, aquests arbres no han sigut mai regats ni han rebut cap tractament agrícola. Això sí, en posem molts junts, i ho fem a propòsit, perquè ja comptem en que només uns quants exemplars sobreviuran a les sequeres de l'estiu, a la competència amb altres plantes del sotabosc. Tot i així, aquest sistema de sembra directa és el sistema més ràpid que coneixem i més efectiu i més barat per aconseguir que les pinedes regenerin cap a alzinars o rouredes. Arba litoral, serralada litoral catalana.